Bon dia. Les Balears registren avui més de 1.000 contagis nous en 24 hores i la taxa de positivitat frega el 26%. La incidència acumulada és la més alta també de tota la pandèmia, superant els 1.600 casos per cada 100.000 habitants a 14 dies. Mentre augmenta el ritme de vacunació i de petició de proves, siguin d'antígens o PCRs, els experts alerten que el pic de contagis es registrarà després de Reis. Des de l'Escola de Salut Pública demanen més mitjans per l'atenció primària per no col·lapsar els centres de salut i molta responsabilitat a la ciutadania. Mos duguin regals, però no mos duguin contagis. Jo crec que necessitem uns Reis plens de regals, plens de regals de salut, plens de regals de benestar, de qualitat de vida, de no ingressos a la UCI, de no ingressos a hospitals. I avui el petit comerç avança les seves rebaixes d'hivern. El clau ha estat una campanya de Nadal fluixa en vendes i per aquest motiu moltes botigues esperen a fer descomptes després de Reis, com fan la majoria de grans superfícies. Els que avui comencen, les rebaixes són els més petits. Només un 20% de les embarcacions d'esbarjo que fondegen a Eivissa fan netes les seves sentines al port, tal com està establert. La gran majoria aboquen els seus residus a la mà, molt a prop de la costa. Una pràctica que està prohibida. Menorca es queda temporalment sense bisbe. L'actual prelat, Francesc Conesa, se'n va a la diòcesi catalana de Solsona per substituir Xavier Novell, que va renunciar al bisbat per molt de la seva relació amb una dona. Conesa va ser nomenat bisbe de Menorca ara fa 5 anys i fins que no tingui substitut es mantindrà com a administrador diocesà de la seu menorquina. I l'Ajuntament de Palma estudia si suspèn o no la revetlla de Sant Sebastià per evitar més contagis de la Covid. La decisió es pot saber en les properes hores. D'altra banda, també hi ha canvis a les cavalcades. Mahó ha cancel·lat l'arribada en vaixell dels Reis d'Orient i ha variat el traçat tradicional fent-lo més llarg per evitar aglomeracions. La cavalcada estarà formada per 11 carrosses sense cavalls i començarà a les 6:15 de l'hora baixa. A Eivissa Vila, el recorregut es farà sense cap aturada per no concentrar els espectadors a cap punt en concret. El públic haurà d'anar amb mascareta i no es podran llançar caramels. El temps d'esports. Bon dia. El Real Mallorca inicia l'any amb derrota a Somos i acaba la primera volta amb un matalàs de 4 punts amb el descens. Tot després de perdre 0-1 contra el Barça, que havia arribat amb 17 baixes. El gol de Luc de Jong, quan acabava la primera part, va donar 3 punts als catalans. La millora al segon temps amb bones oportunitats no va servir perquè el Mallorca salvés un punt. No suena casi de respeto a ninguno. La idea era ir a ser mucho más intensos, mucho más agresivos y simplemente nos ha superado. O sea, pero ningún idea de, o sea, de respetarles como cualquier equipo, pero es difícil la primera parte. O sea, nos han superado y ya está. Sobre todo yo creo que nos ha faltado personalidad. L'efecte Gémez es va traduir amb una victòria en l'estrena del tècnic canari a la blanqueta Blaucel al camp del Fuenlabrada. Goldar va avançar la U d'Eivissa, Pedro León va igualant el temps afegit de la primera part i Davo va sentenciant el 73 als eivissancs, sumant 28 punts, 8 per damunt del descens. Es verdad que el equipo es un equipo muy competitivo, un equipo muy generoso en el esfuerzo, pero en cuanto a fútbol, yo creo que todavía no estamos muy lejos de lo que yo creo que este equipo puede dar, ¿no? I Raúl Campos s'ha acomiadat. Avui migdia el Palma Futsal allibera el jugador del contracte que tenia fins al 2023, perquè el madrileny ha demanat sortir del club per problemes familiars.